Alemanya, per cert, es manté per damunt dels 1.400 contagis per Covid-19. Avui les autoritats alemanyes han registrat exactament 1.415 positius, una xifra lleugerament superior a la de la jornada prèvia, però que encara manté el país a nivells inèdits des de principi del mes de maig. També han mort 6 persones més, per la qual cosa la xifra total de morts és de 9.231 persones. El govern d'Angela Merkel ha reconegut que les dades dels darrers dies són preocupants i ha instat a la població a continuar extremant les precaucions.